Hola, soc Mariano. Altra vegada estic amb vosaltres per a fer-vos un comentari que crec que pot agradar-vos. Este matí he estat llegint diverses revistes de moda en les quals tot el que recomanen de moda, de vestir, de maquillatge i d'arreglar-se està dirigit a la joventut, a la gent jove i als xiquets. Per lo visto, las compañías de publicitat y de moda en España se olvidan de que alrededor de un 20% de la població d'Espanya som gent major de 65 anys. No compten que aquest mercat podria interessar-los. No he vist en cap moment en les revistes res que siga recomanable en quant a moda de vestir, en quant a moda de comportar-se en la vida, en quant a qualsevol tipus de moda dedicat a les persones majors. M'imagine que en algun moment les empreses de publicitat i les empreses comercials pensaran que la moda també ens interessa als majors i dedicaran algun moment, alguna fulla o alguna pàgina en les revistes de moda als majors. Crec que s'ho mereixem. Fins un altre. Que passeu bon dia.